El ferrocarril és el protagonista del Som Elèctrics en una jornada que se celebra al Museu de la Ciència i on s'evidencia que l'aposta per la mobilitat sostenible ha de girar a l'entorn del tren. És la peça fonamental en la transició energètica, la revolució ecològica i el nou model de ciutats més descongestionades i descontaminades. Bon vespre. Arrenca la Lliga per l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa. Serà aquest dissabte a Can Rosés contra el Rubí, en partit corresponent a la tercera jornada de la Divisió d'Honor. Les dues primeres es van ajornar per la participació de tres jugadores al Mundial Júnior: Martina Cardona, Paula Camus i la neerlandesa Nina ten Broek. L'única cara nova de l'equip. Una temporada en la qual el Terrassa opta de nou als primers llocs de la classificació. Collonac estrena obra aquest cap de setmana a la Sala Crespi. Es diu La taverna de la Rosita i en farà dues sessions. L'obra musical d'en Ramon Alcaraz, inspirada en clàssics catalans, tindrà com a eix principal les havaneres, els balsets mariners i les cançons de taverna. Serà la primera actuació postpandèmica de la companyia. El Congrés sobre Mobilitat Som Elèctrics ha celebrat aquest dijous la seva sisena edició amb el ferrocarril com a protagonista. La sessió ha aprofundit en la relació històrica del tren amb els recursos energètics i econòmics i ha debatut sobre la necessària sostenibilitat dels mitjans de transport. El tren ha estat l'emblema de la revolució industrial i la modernitat des del segle XIX. Ara, després d'uns anys desbancat pel petroli, recuperarà el seu paper clau. Això diuen els experts convidats al 6è Congrés Som Elèctrics, que es dedica al ferrocarril. Una jornada organitzada pel Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica i Sol Roig, que recupera una part de la presencialitat i es desenvolupa en format híbrid. L'aposta per la mobilitat sostenible ha de girar a l'entorn del tren. És, diuen, la peça fonamental en la transició energètica, la revolució ecològica i el nou model de ciutat. Però per aconseguir que sigui el mitjà de transport preferent, sobretot en els desplaçaments interurbans de persones i de mercaderies, es necessita ampliar l'oferta actual en un 50% i invertir-hi. L'autèntica revolució ecològica es produirà amb una inversió important en el que és les transicions que hem de fer i en el ferrocarril també. És a dir, repeteixo, crear un ferrocarril de nou no es fa d'avui per demà i requeriria, només els dic així, 300 milions més d'inversió cada any, que és el que 360, 380, és el que ens costa ferrocarril. Vol dir, és una inversió radical, és una inversió convençuda. Segons Font, el ferrocarril encara ha de reduir costos i el temps en els llargs recorreguts per ser més eficient. La Unió Europea ha declarat el 2021 com l'any europeu del ferrocarril. El Vapor Universitari ha acollit aquest dijous l'acte inaugural del projecte Terrassa Ciutat Compassiva Terrassa al teu costat, una iniciativa que impulsa l'Ajuntament, la Universitat Internacional de Catalunya i la Fundació Oncolliga. A la inauguració s'ha fet una taula de càtedres on hi han participat diversos professionals del sector de les cures pal·liatives i de l'atenció a les persones amb malalties avançades. També han intervingut les persones representants de les entitats promotores del projecte. I el Pla d'Emergència Municipal per Risc Sanitari per la Covid-19 passa de nivell d'emergència a nivell d'alerta. S'ha decidit rebaixar aquest grau seguint l'exemple del Procicat i després de constatar que la situació epidemiològica i dels serveis de Terrassa s'ajusten a les mateixes condicions que la resta de Catalunya. El nou estat contempla el seguiment exhaustiu del funcionament dels serveis municipals, així com la informació relacionada i els avisos que emeti el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya. També s'informarà a la població de les mesures que es determinin. A més, es recorda a la ciutadania que cal seguir mantenint les mesures higièniques i organitzatives per tal d'evitar els contagis. I avui coneixem el cas d'una família terrassenca que ha patit les conseqüències de la Covid-19 fins fa molt poc i es va contagiar durant la primera onada, però han tingut greus problemes de salut durant tots aquests mesos. Ara gairebé han superat totes les seqüeles i alerten que no es pot abaixar la guàrdia.
La família Labòria Soto ha passat per un autèntic calvari per superar la Covid-19. Un any i mig després de contagiar-se amb el virus durant la primera onada de la pandèmia, ara poden explicar una història, afortunadament, amb final feliç. Quan vam començar el confinament a tot arreu, és a dir, que van tancar tot, doncs aquell cap de setmana ens vam començar a trobar malament, em vaig començar a trobar malament, febres... Vaig estar primer 3 dies a urgències, pendent de veure com anava evolucionant. Va haver-hi un punt que em vaig començar a ofegar molt i l'últim que recordo és que em van baixar en una sala, que entenc que és quan ja vaig entrar a la UCI, em van intubar, i vaig estar 21 dies a la UCI intubat amb un coma induït. La sortida de la UCI és bastant dura, perquè realment et trobes sol, et trobes en un lloc que no coneixes i és intentar entendre on estàs, quant temps ha passat. Jo em anava trobant malament, però bueno, no, ni molt menys tan greu com ell, que estava aixafadíssim, i ja sí que quan ell va arribar un dia que estava a 42, era l'endemà d'haver anat al CAP, i allà ja sí, a l'hospital et fan la PCR i et confirmen doncs, bueno, que efectivament era positiu en Covid, i al cap d'un parell de dies que jo també vaig començar a saturar i ofegar-me una mica, em van confirmar que jo també ho era, amb una altra prova, però bueno, diguem que ell va fer una pneumonia molt greu, bilateral, i la meva era una pneumonia simple. El fet que et vagin girant quan estàs en coma induït, doncs al final tens alguns dolors musculars, que bueno, amb el temps en principi s'han d'anar posant millor. El tema respiratori tot s'ha arreglat, ja surten les proves correctament. El cansament encara passa, cada vegada menys, però sí que tenim un cansament superior al d'abans. Contents de viure aquest segle on s'ha aconseguit que sigui tan ràpid, i el gran resultat que ha donat aquesta vacunació, perquè realment doncs els índexs han baixat molt i tal, però realment que la gent no relaxi. I el que demano és que la gent sigui una mica conscient de lo que és i que realment és més perillosa del que sembla. Hi ha moltíssima gent al món que l'ha patit, molts, per desgràcia, ni ho han pogut explicar, nosaltres tenim la sort d'estar aquí, i veure que hi ha gent que ho nega o que, veu, o que ho veu com algo, doncs sap greu, és a dir, realment és algú que toca, vull dir que realment sap greu. Una malaltia de llargues ramificacions i seqüeles que afecta tots els membres de la família. Aquesta situació va ser molt estressant i molt difícil, sobretot per la meva mare. Els dies anteriors ens trucaven dient ara potser s'ha complicat, ara potser ja torna a estar millor. O sigui, la informació tampoc era molt precisa. I a la mínima que s'atrapçaven una mica ja era com l'agonia de a veure què li ha passat. I això va ser molt dur per nosaltres. Hem estat tot un mes que no tenies notícies i clar, tu esperes que sigui ràpid, no? O sigui, en 5 dies em diguin alguna cosa. I clar, van passant els dies i cada cop ho portes més endins, ho passes malament per dins, i fins que realment jo no vaig tenir la trucada doncs, amb el meu pare, va ser quan ho vaig deixar anar tot i em vaig poder, o sigui, per fi pensar, vale, ara ja sí que està bé. Però fins la trucada passaves com que estiguessis en un somni, en el son. Informació de com estava i pues, clar, va arribar un dia on vam poder pues, parlar amb el meu pare i jo vaig pujar corrents cap a l'escala i a veure com estava i pues, em va agradar molt poder tornar a parlar amb el meu pare. Aquesta parella d'informàtics autònoms que proveeixen d'aplicacions de mòbil a grans empreses ara veuen el futur amb optimisme, s'alegren de l'eficàcia de les vacunes i alerten de no baixar la guàrdia davant la pandèmia. I ho poden dir amb l'autoritat que atorga haver patit una de les pitjors experiències de les seves vides. Fa uns mesos es van dur a terme unes obres al carrer Navas de Tolosa, al barri del segle XX, amb l'objectiu d'ampliar les voreres a l'espai públic, fer-hi un passeig i instal·lar arbrat i nou enllumenat. Els treballs fa setmanes que van acabar. El cas, però, és que a dia d'avui encara està tallat el trànsit amb les conseqüents molèsties al barri, impedint el pas de cotxes, transport públic i vianants. La situació ha arribat a un punt que el veïnat s'ha queixat públicament i demana a l'Ajuntament una solució. No entenen com aquest tram entre els carrers de Roger de Llúria i Parafont no s'ha obert encara. L'Ajuntament diu que està a l'espera d'un tràmit que han de fer els promotors de l'urbanització. Assegura que s'està ultimant la recepció d'aquest tràmit i que s'obrirà en breu. La finca municipal de Can Casanova, situada al costat del polígon industrial de Can Parellada, se sumarà a la xarxa d'horts urbans Conreant Terrassa. L'Ajuntament ha iniciat les obres per habilitar noves parcel·les per respondre així a la demanda creixent d'espais de petita horta.
potenciar el model d'horts urbans a l'interior de la ciutat a través del programa Conrea en Terrassa. Aquest és l'objectiu del govern municipal i per això suma la finca de Can Casanovas al projecte. Es tracta d'un espai de gairebé 16.500 metres quadrats situat al polígon industrial de Can Parellada que podrà satisfer la demanda de parcel·les. Les obres per habilitar la finca han començat aquest octubre i es perllongaran durant 2 mesos. Van a càrrec de l'empresa Garden Egara i tenen un pressupost de 30.700 euros. Així s'instal·larà una xarxa de rec amb comptadors, un tancat per protegir els cultius i també rètols informatius. Des de l'any 2007, la finca de Can Casanovas va acollir una vuitantena d'horts municipals que complementaven els que estaven ubicats a la finca de mossèn Homs. Amb el pas del temps, la demanda d'aquestes parcel·les va minvar i l'Ajuntament va optar per reconvertir els espais. En el cas de mossèn Homs, es transformarà en una zona de cultiu de secà perquè el Pla Especial de l'Anella Verda obliga a connectar els espais. A Can Casanovas s'adequaran horts urbans i molts dels antics hortalans hi podran tornar a través de noves entitats. Terrassa compta amb una xarxa d'horts urbans en solars públics o privats dins de la ciutat des de l'any 2013. Són comunitaris i gestionats per 13 associacions veïnals, socials i ambientals. L'Ajuntament facilita la cessió dels terrenys a les entitats o col·lectius perquè desenvolupin el seu projecte durant un temps determinat. Les entitats animalistes temen que la nova llei que està preparant el govern central sobre els drets dels animals provoqui indirectament més abandonaments a causa de les obligacions que comportarà. La normativa vol evitar que es deixi els animals sols a casa durant llargs períodes de temps i fins i tot contempla una formació per als propietaris. El govern espanyol ha preparat un avantprojecte de llei de protecció i dret dels animals. Es tracta de la primera norma en aquest àmbit que s'impulsa a nivell estatal. És un text que conté mesures ambicioses o que fins ara no estaven estipulades a tot el territori, com la prohibició que els gossos estiguin més d'un dia sols a casa, l'eliminació de les races perilloses i que els sacrificis només es puguin fer per raons sanitàries. L'Associació Defensa Animal Professional de Terrassa creu que és una bona iniciativa per procurar un marc comú. El més important és tenir una llei marc i a partir d'aquí poder anar desenvolupant a nivell de cada comunitat autònoma. Jo personalment penso que uns mínims sí que han de venir establerts per part de l'Estat i a partir d'aquí cada comunitat que pugui regular en allò que pugui considerar més adient o menys. Hi ha però aspectes que no contempla el text proposat pel govern ni que entitats animalistes troben a faltar. Creuen que ens deixen fora moltes associacions perquè no es preveu la possibilitat d'incloure'ns associacions, per exemple, de protecció des del punt de vista judicial, de formació, ens obliden totalment d'aquest projecte. Llavors és una de les mancances que trobem. I després una cosa que sobta a tothom és el fet que han quedat fora d'aquest projecte tot el tema dels toros i espectacles d'aquest tipus. Una altra de les mesures que preveu la llei és la prohibició de vendre animals de companyia en botigues. Tampoc els podran donar als particulars. Hauran de passar prèviament per una associació. La gent no podrà criar-los i en el cas que els criï no podrà passar per WhatsApp, escolta, tinc aquest cadell i te'l passo, sinó que l'haurà de donar a DAP, a alguna associació, et poso DAP com a exemple, perquè des d'aquesta associació es gestioni tot el que és l'adopció. Per què? Perquè així també obligues a que aquella persona tingui el microxip en el seu gos, que el tingui censat i que compleixi uns mínims, per exemple, de veterinari, etc. L'avantprojecte també inclou l'obligatorietat als propietaris de gossos de fer un curs de formació. Tot plegat fa tema als animalistes que aquestes mesures més restrictives, que es fan per protegir l'animal, acabin per tenir efectes col·laterals, com pot ser un repunt en l'abandonament de mascotes. L'equip femení del Club Natació Terrassa debuta aquest cap de setmana en una nova temporada de la Divisió d'Honor Femenina. La campanya també coincideix amb la fita de poder jugar per primera vegada en la història del club en competicions europees. Arrenca la Lliga per l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa. Serà aquest dissabte a Can Rosés contra el Rubí, en partit corresponent a la tercera jornada de la Divisió d'Honor. Les dues primeres es van ajornar per la participació de 3 jugadores al Mundial Júnior, Martina Cardona, Paula Camus i la neerlandesa Nina Timbroek.
l'única cara nova de l'equip. Una temporada en la qual el Terrassa opta de nou als primers llocs de la classificació i a disputar els títols al Sabadell i al Mataró. Opcions sempre hi ha, més complicades o més fàcils, però estan. Sí que és veritat que són dos equips que s'han reforçat molt a nivell de fitxatges, tant el Mataró com el Sabadell, i som conscients de que seran partits complicats i partits durs, però s'han de jugar els partits. Terrassa sempre vol competir, sempre és ambiciós i sempre vol disputar aquests títols. Sabadell, Mataró, Sant Andreu, Medi, nosaltres hem d'estar lluitant per aquestes primeres quatre places i per guanyar els partits entre nosaltres, que som rivals directes, i serà una lliga molt competitiva. El debut no serà gens fàcil davant d'un Rubí molt sòlid a casa i que compta amb jugadores determinants com Elena Ruiz. Una piscina complicada perquè a comparació de la nostra és molt més petita i nosaltres que tenim un joc molt determinant amb la boia ens costa jugar, però bueno, sí, com dius, tenen una jugadora que és molt, molt determinant al seu equip, que és l'Elena, que a part ve de ser MVP del seu Mundial, però bueno, al final haurem de defensar més que mai i més a ella. Sempre és difícil anar a Rubí, l'any passat ens va costar molt, vam acabar guanyant de dos en un partit que al principi teníem controlat, però que elles, pel joc que tenen i per la gran qualitat individual de llançament que tenen, sempre et posen les coses molt difícils. Esperem aquest any també acabar-lo amb victòria i sabem que elles, tant l'Helena, l'Amanda, l'Helena Vesperina, que és una incorporació nova que tenen, tenen molt gol, tenen molt llançament. Després el Terrassa haurà d'afrontar un exigent calendari en les properes setmanes, l'avinent doble compromís entre Lliga i la semifinal de la Copa Catalunya davant el Mediterrani, partits per agafar ritme de cara a l'estrena a l'Eurolliga. Paula Camus i Martina Cardona ja s'han incorporat aquest dimecres a la disciplina del Club Natació Terrassa. Totes dues han gaudit d'un parell de dies de descans després de proclamar-se campiones del món júnior amb la selecció espanyola. Un combinat amb un clar accent egarenc també des de la banqueta sota la direcció del terrassenc Jordi Valls. Tot i una semifinal complicada davant d'Itàlia, el combinat espanyol ha estat molt superior al llarg del Mundial. No ens ho esperàvem, la veritat és que ens pensàvem que, jolín, o sigui, tots els equips treballen molt i ens pensàvem que estaria bastant més igualat, però un cop jugar i estar molt posades de cap, doncs al final, a poc, anàvem veient que vam arribar a ser bastant superiors i la veritat és que va ser una sorpresa. Bueno, sencillo no, porque al final que hemos estado trabajando mucho para llegar a este nivel y bueno, pues hemos plantado cara, salíamos a muerte a todos los partidos y qué es lo que hay que hacer y ya está. Y hay mucho trabajo detrás de lo que hemos hecho. El que està clar és que moltes d'aquestes jugadores han de ser en breu la base de la selecció espanyola absoluta. Independentment del resultat, el que intentem fer és que totes aquestes nanes joves tinguin, sumin a eines i aprenentatges del més alt nivell possible, perquè aquelles que puguin seguir progressant ja durant la competició nacional o internacional als seus clubs, durant següents convocatòries, etc., doncs tinguin els recursos i les eines suficients per poder incorporar-se a la selecció absoluta. El bon treball formatiu del Terrassa no es tradueix només en aquestes dues medalles d'or al Mundial Júnior, ja que tres esportistes més del club han sumat podi internacional aquest estiu. Daniel Díaz i Dorian Acuña van ser plata a l'Europeu Cadet, mentre que Daniela Quinzada va assolir el bronze en la mateixa competició. Aquests metalls s'han d'afegir al subcampionat olímpic de Paula Leitón, Pili Peña i Bea Ortiz a Tòquio. I en futbol, el Sant Cristóbal apuntarà la seva defensa amb el fitxatge de l'exterracista Juan Pablo Amantini. El central argentí de 37 anys es va desvincular la setmana passada del Manresa i aquest dijous ja s'ha entrenat amb els nous companys al municipal de Can Anglada. Amantini és un vell conegut del futbol català i terrassenc, ja que durant dues campanyes va defensar la samarreta del Terrassa. Posteriorment va marxar al Cerdanyola, tot i que s'hi va estar poques jornades per marxar després al Llagostera. Les últimes tres temporades les ha jugat amb el Vilafranca i el Manresa, però amb el conjunt del Bages només ha jugat 5 partits en el seu segon any. Nicolás Cavilla és un terrassenc amb arrels argentines que està al darrere de El Palito Man, un dels comptes més virals de TikTok. La clau de l'èxit ve d'un joc original a través de dibuixos ben senzills.
passat i s'ha anat concretant... Un dels darrers fenòmens de TikTok és agarenc. Es diu Nicolás Cavilla, encara que a la xarxa el coneixen com El Palitoman, un compte seguit per més de 2,5 milions de persones. Tot va començar el desembre de l'any passat amb un simple bolígraf i un full d'A3. Aquest jove terrassenc va voler provar TikTok proposant un joc que ha enganxat més persones del que mai s'havia arribat a imaginar. El plantejament és ben simple. Els seguidors demanen a El Palitoman que els dibuixi i ell ho fa amb unes figures de pal d'allò més senzilles. A través d'aquestes interaccions es van creant històries sorprenents i esbojarrades. Hi ha coses molt loques, des de bueno, la bandera del país de donde són, hasta, por ejemplo, se han organizado más de 20 personas, bueno, muchísimas más, en hacer un logo de la plataforma de Twitch y colorearla entre ellos de una forma más creativa, como, no sé, uno pidiéndose sujetar la escalera, otro llevar el bote de pintura, otro pintarlo, y bueno, se van creando historias muy locas que surgen de la creatividad de toda la comunidad. El Nicolás Cavilla, de família argentina, va arribar a la ciutat ara fa 14 anys i és aquí on ha fet arrels. Els amics, la parella i també l'èxit a les xarxes els ha trobat a Terrassa. La gran quantitat de visualitzacions li genera uns ingressos mensuals extra que de moment encara l'obliguen a continuar en la seva feina vinculada al màrqueting, però que són més que benvinguts. TikTok paga por visualizaciones, cada 1000 visualizaciones te dan un ingreso. Yo tengo muchísimas visualizaciones, sí es verdad que no me puedo retirar por TikTok, pero sí que es un ingreso extra considerable y bueno, con lo que he ganado pues he comprado focos, colores y mucho más, pero bueno, digamos que retirarte no, pero quizás para pagar una buena parte de un alquiler te sobra. A banda de TikTok, El Palitoman també es pot seguir a Instagram, on hi acumula més de 116.000 seguidors. Recentment, El Palitoman ha donat per tancat el dibuix com si es tractés d'una temporada televisiva i ho té tot a punt per començar-ne un segon amb les noves propostes que se'ls acudeixin als TikTokers. Una altra de les activitats que tornen després de l'aturada per la pandèmia és la de la companyia Collonaca. Estrenen obra aquest cap de setmana a la Sala Crespi amb dues sessions, La Taverna de la Rosita, un viatge musical a la Guerra de Cuba. El grup de teatre garenc La Collonaca estrenarà l'obra La Taverna de la Rosita a la Sala Crespi el pròxim dissabte 23 d'octubre a les 8 de la tarda i el diumenge 24 a les 6. Una obra musical d'en Ramon Alcaraz, inspirada en clàssics catalans, que tindrà com a eix vertebral les havaneres, els balsets mariners i cançons de taverna. Serà la primera obra postpandèmica del grup teatral i estarà representada per una vintena d'actors, músics i tècnics sota la direcció de Josep Manel Martínez. Els assajos han estat difícils perquè hem estat mesos podent assajar només amb 6 persones per seguir les normes Covid. Per tant, s'han allargat en el temps. Una obra que normalment haguéssim assajat en un any i haguéssim estrenat segurament l'estiu passat, doncs s'ha allargat fins ara, és a dir, que fa ja gairebé 2 anys que estem assajant aquesta obra. Les relacions afectives, la gelosia, la lluita de classes o els nacionalismes seran els principals ingredients d'una obra que transportarà el públic al 1895, a un poble català de pescadors durant la Guerra de Cuba. Una situació com la Guerra de Cuba, que se'n parla tant a les havaneres, com podia afectar de manera personal a cada un dels habitants d'aquell poble, no? És a dir, és una obra que va des de lo íntim cap en fora. Vull dir, tots sabem la Guerra de Cuba, perdió, ganó, esto, l'altre, però com afectava això a la gent, al pescador del poble? Un cop estrenada l'obra, La Collonaca la presentarà a concursos de teatre amateur de Catalunya amb la intenció de girar-la arreu del territori. Fins al 30 d'octubre es pot visitar a la Sala Paüls l'exposició de la fotògrafa Marta Cots. La jove artista presenta Somriu. Es tracta d'un treball intimista, d'aïllament i silenci a través del moviment, la dansa, la improvisació i el contacte amb entorns naturals. La mostra forma part de Motiva 2021, el Festival Internacional de Fotografia Contemporània que organitza l'Associació de Fotògrafs Terrassencs amb exposicions a diferents espais de la ciutat. Avui ho deixem aquí. Que passem molt bona nit.